L'habilitació de dues parades d'autobús a Sant Joan de les Abadesses començarà un cop passada la Festa Major. Les obres duraran entre 3 i 4 mesos. Les dues parades a millorar són les del centre del poble. Es pretén establir marquesines i ampliar l'estacionament per tal que els autobusos puguin parar sense molestar el trànsit. És una actuació que permetrà una millora considerable del transport públic, del servei de transport públic que tenim a la comarca, tant per aquelles línies comarcals més regulars com també doncs, aquelles línies de llarg recorregut que a Sant Joan, en l'àmbit del nucli, trobaran una parada totalment adaptada doncs, amb el seu espai per poder fer parada, amb les seves marquesines i, per tant, com a punt de sortida del nostre municipi. L'alcalde també ressalta el bon acompanyament del Departament de Territori en el projecte. Comencem aquesta actuació amb una part que fa també l'Ajuntament, una part que farem nosaltres, i en 3-4 mesos doncs, podrem inaugurar això i podrem inaugurar doncs, una actuació que, com deia l'alcalde, promociona una mobilitat sostenible i un transport públic doncs, que ha de ser de qualitat. Pel que fa a la implantació del tren de primera hora del matí a Ripoll, el secretari d'Infraestructures i Mobilitat creu que encara és massa d'hora per fer valoracions, tot i que sembla ser una proposta agraïda pels usuaris. Per altra banda, la via ciclista del Ter s'hi continua treballant.